El triatló Carlet va néixer en el 2006. Diversos esportistes corríem en clubs del voltant de València i decidirem unificar-nos i córrer en el nom del nostre poble. Des de fa uns anys decidirem muntar una escola i actualment comptem en uns 80 triatletes i fent competicions per tota la comunitat, a més de participar en diversos campionats d'Espanya. Este cap de setmana hem organitzat, en col·laboració amb l'Ajuntament de Carlet, el 10è duatló escolar. Portem diversos mesos gestionant-ho tot per a que aquest dia isga tot perfecte, i així n'ha sigut. És una festa i un orgull realitzar aquest event. Per a nosaltres és importantíssim el recolzament i col·laboració de les institucions i de les empreses privades. I volem agrair tant a l'Ajuntament de Carlet com a la Fundació Caixa Carlet les instal·lacions deportives de la Devesa i altres empreses privades que ens ajuden a realitzar tots els projectes que tenim en el club.